la biblioteca de la Vall del Fatà, Buscant Susana, també de les cerveses de Sant Roc, que són de Malgrat, amb la Raquel Santanera i els Nicomedes Mendes. I llavors ara començarà la Raquel, que és una poeta que és de Manlleu i aquest estiu va editar el seu tercer llibre, que es diu Reina de rates, crònica d'una època. I llavors vindran els Nicomedes Mendes. Sisplau, un fort aplaudiment per la Raquel. Jo no he fet proves de so. Digues. Que m'he oblidat d'una cosa molt important. Aquí al sortir trobareu que hi ha una caixa metàl·lica que és de la taquilla inversa, i llavors per si voleu contribuir a la poesia podeu deixar el que vulgueu, d'acord? Gràcies. Allò que jo anava a dir és que no havia fet la prova de so i tinc... No sé si se sent bé. Se sent bé, oi? Sí? Vale. No, jo pregunto perquè entre vegades els micros tenen una mena de màgia estranya. Jo tinc un to de veu una mica alt, jo prefereixo preguntar abans de... Bé, pregunto. Bé, doncs jo llegiré alguns poemes de Reina de rates, crònica d'una època. El poemari parla de moltes coses i de cap en concret, allò que passa. Llavors em limitaré a explicar una mica què és un rei de rates i a partir d'aquí ja, si voleu, ho enganxeu per aquest fil o no, o us munteu la història que us sembli amb els poemes. Un dia un amic, l'Adrià, em va dir: acabo de descobrir una cosa que crec que et pot interessar. I em va passar un enllaç de la Viquipèdia i hi havia el d'allò de rei de rates, no? I un rei de rates és quan, dintre del folklore germànic, es creu que en espais molt petits, en què hi ha molts pèls, ronyes, sang, hi ha moltes rates per allà, doncs se'ls hi va nuant la cua, entre que tenen poc espai, que hi ha molta merda pel mig i que no hi acaben de quebre totes, doncs se'ls hi va nuant les cues. I hi ha un moment com de, suposo jo, em figuro com a rata, dic, hosti, deu haver-hi un moment com de molt malestar i entre totes les que estan allà nuades, una d'elles s'erigeix com a rei, I llavors els diu: no, anem cap aquí, que trobarem menjar, no, quedeu-vos quietes, que ara potser ve un depredador, els va com cap aquí, cap allà, i és a través d'aquesta mena d'estructura ratuna que es creu que aconsegueixen sobreviure i es crea com aquesta mena de figura monstruosa, I llavors jo vaig pensar, hòstia, és molt interessant perquè què passaria si una d'elles volgués sortir d'aquesta figura, que més endavant vaig pensar és una figura tràgica, per al simple fet que la idea de sobreviure allà ja et sotmet a un rei, a una autoritat, i la idea de voler-ne sortir implicaria un desmembrament d'una part que és com molt típica de les rates, entre les dents i la cua. És a dir, voler sortir d'aquesta estructura voldria dir deixar de tenir cua o de patir un desmembrament. Per tant, perdre una mena de rastre d'allò que et constituïa com alguna cosa i ja per sempre més quedar com sesgada en això. Llavors vaig dir, hòstia, és com una figura tràgica, molt interessant per explicar determinades coses. I d'aquí a tota aquesta parra, i amb aquest bon amic va tenir el pensament d'enviar-m'ho, efectivament d'aquí jo em vaig fer tota una coctelera i n'ha sortit aquest llibre, que és Reina de rates, crònica d'una època. I us llegiré el primer poema, que és com s'inicia el llibre, que es diu Salve reina, salve rata, i porta una cita d'Agustí Bartra que diu: mai més o jo, que aquest o jo és com aquest lament del gos que l'Iben, que apareix en el llibre El gos geomètric de Bartra. Ens van parir aferrades per la boca i els llavis cantelluts eren ventosa, teníem les mans suplicants i lliures, podíem abastar-ho tot amb els ditets, però si dèiem o jo, no ens servia, perquè érem dues evocant les paraules germana,
torra i siamesa. Tot va passar molt ràpid, com el ciment o el vent que transforma. Van venir les rates i se'ns menjaren la boca. Rodolàrem pisos avall i deixàrem de ser 2 per ser 500 o 600 en nom d'una història obsessiva que es feia i es desfeia de segle en segle com fent salts de perxa. Atleta, atleta, torna'm la boca. Atleta, atleta, torna'ns la boca. Quedàrem partides, immòbils, guaitant-nos i plorant pel llagrimal. I sí que enyorem ser el càntic que tenia 2 ventres, la mirada absoluta observant les ninetes negres. I sí que enyorem dir no i mastegar la paraula sencera. Qui havia dit què? Com saber qui havia dit ara? I sí que les nostres boques eren una de sola, immensa, una cova de plom que somiava el vel dels materials lleugers. Ens van parir aferrades per la boca i els llavis cantelluts eren ventosa. Teníem les mans suplicants i lliures. Podíem abastar-ho tot amb els ditets, però si dèiem «oh, jo», no ens servia, perquè érem 2 abocant les paraules germana, torra i siamesa. Qui havia dit ara quan van venir les rates brutals? No hi havia lleis que obliguessin a separar-nos, però les van construir. I ara, els girassols oberts com boques de formigó ens recorden aquell moment de dolor. La gola de les rates no té fundària, les dents de les rates no tenen finitud. Ens van parir aferrades per la boca i els llavis cantelluts eren ventosa, una perfecta filla mal fotuda, històric exemple que no som 1. Aquestes mosses no viuran gaire, deien. Aviat faran plantar més xiprers, deien. Però que no era bona la simplicitat de viure poc i adjunta una germana. Ai, la dolçor de les filles raretes que va comportar el xoc. Qui havia dit ara, quan van venir les rates brutals? Per què no vàrem arrencar a córrer quan ens van obligar a saludar «Salve reina, salve rata»? Ens van parir aferrades per la boca i els llavis cantelluts eren ventosa, teníem les mans obligants i lliures, podíem estar-ho tot amb els ditets, però si dèiem «oh, jo», no ens servia, perquè érem 2 abocant l'estret voltant, desmereixent d'irrompre en el fracàs de les seves paraules esmolades, de les seves paraules esmolades que ja eren les nostres. Salve reina, salve rata. I després d'aquest Salve reina, salve rata, doncs, un poema que es diu El devot. Et diran que tota aquella lluïssor que parpelleja entre els turons primitius no són desitjos. Cap urpa divina no grata el mantell per enviar-te estels. Vols les cadenes fulgents mentre mires com cau sobre del cel a la terra. Allò que t'incendia l'iris són els leds de torretes i casones, dels garatges i terrasses d'antics i nous acomodats. I quan agafes la fona i els dispares, no aconsegueixes trencar cap llum. Allà dalt les festes són perpètues, allà dalt sí que hi plouen estrelles, però si els deixes a les fosques et canviaran els arguments. Així que aboca'ls la cisterna sobre els caps, recorda'ls l'angoixa de la història. Tu, digue'ls d'on vens. Era un poema que va també en la mateixa línia, que es diu Escanya pobres. Compràrem or en ple cicle del pa, però no va fer rels, i se'n recargolà dins la bitlletera com un animal en fred. Passat un temps, dins la butxaca on tot ho guardava s'hi va fer un suc, o era bava, o com de batum per embolar sabates que ningú gosava tocar. Tal dia, la més nerviosa va palpar-se el cor. De dins embrollava petroli i una nàusea plural va inundar-ho tot. Aleshores sí, serràvem les dents per no perdre res. Si haguéssim escopit les vísceres, ens les hauríem tornat a menjar. I ara faré un poema
que parla una mica com de... El vaig escriure abans del confinament, però vam passar tota aquesta història del Covid i tota aquesta mandanga, encara va prendre un altre sentit, no? Perquè hi havia la sensació d'aquest cos tan fàcilment malaltís o susceptible de ser malaltís, o tota aquesta cosa que ens anaven bombardejant al cap, i a ratos pensava, bueno, si pogués descarregar la consciència en un pendrive, tu ja ho tindríem, no? Per una estona, per deixar de sentir un moment aquell, me'n vaig al supermercat i poder agafar el virus o poder agafar alguna cosa que no tenia abans i ara què passarà, no? I em rellegí aquest poema que s'havia estat escrivint per unes altres circumstàncies, però que ara, arran de tot plegat, han pres tota una altra dimensió. I el títol es diu Despossessió, que no vol dir deixar de ser, que té a veure amb deixar de ser una mica cos, una mica de notar-te tot el budellam. I diu: despossessió de les falanges dels peus, tíbia, peroné i fèmur, no t'aguantes. La ròtula rodava molt bé i ja no la tens. Potser ara falca alguna taula, coxi, sacre molt sacre, i la pelvis no t'asseus. Hi ha uns filets rosats que et pengen, ara que t'has tret les costelles, perquè en tenies moltes, deies. La columna massa llarga i l'esternum un ganivet que se't clavava. Omòplat i clavícula els has donat. Dents i mandíbula els has donat. I el crani, la testa encapotada sempre al crani, amb el dubte de qui el voldrà, però ara ja està. Estaves farta de subjectar-te als ossos, de pensar-hi cada dia. La gravetat et feia mal per tot el cos. El dia següent continuaràs pels músculs i després els òrgans i després les paraules. Aniràs fent. Ben aviat podràs volar. Ja que he parlat de confinaments i pandèmies, que és un tema que ara ja ha passat de moda, perquè ara tenim la crisi de subministraments, la crisi energètica, el canvi climàtic torna a estar de moda, bé i va. En aquest tancament que ens van fer jo vaig escriure unes proses que ara sortiran amb una moguda que han volgut titular Escriptures de pandèmia, molt subtils i molt tendencioses, però ja em sembla bé que hagin agrupat aquests textos que vaig fer sota aquest nom, perquè d'alguna manera els vaig escriure en aquella època, i volia llegir una d'aquestes proses que les vaig estar escrivint sobretot en un dels molts espais que et deixaven, perquè clar, era com una mena de gincama. Ara de 7 a 8, corre! Ara qui tingui no fills i qui tingui el got, surt! Era com, bueno, ja, quan em toca a mi? Llavors jo m'aprofitava una mica i feia trampes perquè el meu company de pis, que viu amb mi i que té una gosseta, jo abusava una mica de la condició de tieta i agafava el gos i cada dia amunt i avall. Espera perquè no trobo... Llavors una d'aquestes proses, ara, és d'aquests passejos. I li dedico molt fortament a la Gebre perquè és qui més ho va patir, perquè és la gosseta que hi arrossegava Putxet amunt. Porta 2 cites, continuo aquí encara la meva obsessió amb Bartra perquè hi ha una cita de Bartra que diu: hi haurà el temps de la corda, no sé si hi haurà el temps de després. I una altra cita d'en Quimi Portet que diu: tinc una bèstia dintre meu que malda i lluita per sortir, tinc una bèstia dintre meu i ho juro per Déu, no hi ha llest per mi. Ell la canta millor. Un desmai de glicines va aixecar l'enveja del maligne. Tot feia pendent i va ser difícil caminar altre cop cap amunt. La gossa va badar boca i va rodolar la pilota, allisant els dimonis esprimatxats que prenien el sol a la vorera. Els ulls de l'animal van perseguir l'esfera i jo al seu darrere que em deixava arrossegar com aquell rei que tot ho tocava i tot es tornava d'or. Corria amb un xassis daurat, forjat per alquimistes de Rangal. Quin esglai convertir el carrer amb els seus bancs i portes de cases en una gran aliança. Un anell pels dos, que no ens feia cap falta, que només servia per alimentar la veu, una veu peluda, que m'anomenava i em feia cara. La realitat has de pagar, m'etzivava, has de pagar. Quan em tancava,
després de la passejada, el sofà em girava com una barqueta de vela i jo demanava que aquella febre no m'abandonés mai. Era reconeixible el meu pecat. A cada mà hi duia un grapadet de pètals liles per omplir pots i fer ungüents que xuclava com si fossin pastilles per dormir. La raó penjava de les parets com els sacsons d'un ancià malalt. Quan van aparèixer els androides vaig tenir clar que havia de deixar de veure. El temps de després que va dir Bartra no va venir mai. I ara, tornant a les rates, gira un poema que l'he de llegir quan ja porto un rato estant en forma d'haver recitat una estona, perquè si no em canso massa de seguida. Jo sé que sou gent de bé i que no ho feu aquestes coses, però per si hi ha algun o alguna descarrilada o descarrilat, que serveixi d'advertència. Un poema que es diu Toxic Fitness, que porta una cita de Mercè Rodoreda, de Viatges i flors d'aquell poble de les rates, que m'agrada molt, i que diu la cita de Rodoreda: vaig mirar a terra i el que vaig veure va ser una rata rebonica que em començava a arrossegar els baixos dels pantalons. Encara corro. I el poema diu així: al fons, els pesos són rodones rogenques, gairebé fúcsies. D'aquest viatge ocular que va d'elles a la pantalla que compta els teus quilòmetres, hi ha un soroll de mosques, un bronzit agre que et puja pell amunt desafiant la suor. Salmònic lastre que tempta la fauna amb bales, anar a la contra, mires els pesos i la pantalla, i tot se't torna fúcsia. Dus bon ritme i un tel estrany se't posa als ulls, tot se't torna fúcsia. Aquest xandall l'hauries de rentar. Rellisquen les mans amb tant de plàstic sota els palmells, t'eixugues a la samarreta quan ningú mira. Quina vergonya, allà els pesos, tornes al pont, una barana, i aquí la màquina on correm totes. Si poguessis dir el nom de les hores que porten aquí, amb tu tancades, però no, tu no pots. La pantalla ancorada com un papir remot, un tractat de bellesa compartit, i aquest maleït moviment ocular. Les mosques surant en el viatge gairebé sense volar. Dus bon ritme i la suor et deixa pòsit. Corre, corre, que avui seràs rebonica. Corre, corre, pots atrapar les viudes alades, s'han d'estar en primes. I corre, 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 ja arribes a l'hora de rogenques. Corre, gairebé ets tota calor i pons el plàstic i travesses les barres per on t'aguantes i caus, i allà fúcsia i a la barana que dona recepció. Corre, estàs arribant a l'hora de rogenques. Corre, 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 si les toques, corre, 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 si les toques, pots tornar a començar. Jo, que llegeixo aquest poema, ja no vaig al gimnàs, tu. Va ser la manera. Necessito un equivalent. Aviam. Ara un poema que no em vull dir gran cosa, perquè no. I es diu Allà on ho havíem deixat. I hi ha recitals que no dic mai les cites, però que encapçalen poemes, però avui m'ha donat com per fer-ho, i em sembla lleig com algunes saltar-me-les, no? I llavors, si ja he començat a fer-ho, doncs ara ho faré amb totes. No és que tots els poemes em portin, però s'ha donat el cas dels que estic llegint sí que em porten. Llavors, bueno, us les mengeu, que també està bé. Aquest poema, que es diu Allà on ho havíem deixat, porta dues cites, una d'un escriptor nord-americà que m'agrada bastant, que es diu Don DeLillo, i que té una cita, la cita diu: Déu és la veu que diu, no estic aquí. I una altra cita de l'amic i poeta Guim Valls, aquí sentat, que diu: violar el zero amb el pal d'una escombra. I el poema fa així: després de l'epopeia vam tirar una moneda en l'aire, creu, mala puta divinitat, no podíem dir cara, perquè tothom sap el codi del bronze, la matèria t'arrapa i t'apresa, sotmesa, tot ella no et deixa escapar. I ara la creu se'n reflectia al rostre, partint-nos el llavi, partint-nos la barra, deixant-nos estràbics i per llançar. Vam comprar els vols com qui paga el barquer per avançat. I després els udols i la culpa que va tornar. Quan sopàvem a les cabines i el dins de les nostres ninetes rubines va rebotar a l'exterior,
Vam poder veure portes i ales i una diadema de focus s'abraonar fins l'horitzó. Érem sobre l'esquena d'un volcà amb la panxa ben plena. Érem sobre l'esquena d'un avió amb la panxa ben oberta. Podíem veure tots els estels, la Via Làctia munyint-se sobre nosaltres, la llum del sol cremant sobre les galtes, els sostres dels edificis condemnats negres com parques, la història entrant per un tub de ventilació. I després, uns obrers mirant el forat. I tot això qui ho voldrà escombrar? El 0 és un número molt cru per batejar una zona. I Déu, el lloc. I Déu, el lloc. I Déu, cap Déu, cap. Ja en aquest poema sortia la història i també la història amb majúscules, o com n'hi vulguem dir. Aquest relat oficial, no?, que ens va passant per davant, que ens ho van fer passar per davant. Doncs hi ha també un altre poema que es diu La història, que és un tema que va apareixent en el llibre. I diu: sàdiques les blondes de les bates d'un pati d'escola quan dues nenes s'apuntaven amb les robes i jugaven a explicar-se un conte que no s'acabés mai. Perdia qui descavalcava els dies i guanyava qui es pintava la cara a uns ossos tot dient que feia de mort per col·locar pedra sobre pedra i cridar: he lapidat la rara i ara sóc la vida ufana i ho escriuré com jo voldré. He lapidat la rara i ara sóc la vida ufana i ho escriuré com jo voldré. He lapidat la rara i ara sóc la vida ufana i ho escriuré com... I llegiré un parell més i ja ho tindríem. Aviam. Mira, aquest de la Miquel, que sempre em fa molta gràcia, tot i que és molt curt. Però ja està bé, no hi ha res, cap problema que sigui curt. Que diu: Margarida, diu el poema. Ni sí ni no. Ni no ni sí. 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 Margarida, podreix-te. Llegeixo una mica més de rates i us deixo els Nicomedes. Llegiré uns... Bueno, hi ha aquesta idea, no?, de que qui escriu poesia o això, doncs un dels temes que apareixen és l'amor. Jo crec que tinc molts pocs poemes d'amor, com a tals. Aquest, de fet, que us llegiré ara, jo crec que no és d'amor, sinó que és d'un dels estrats grisos, no?, que ofereix aquest sentiment i que ratlla més l'obsessió, sí, no?, l'obsessió, una mena de toxicitat rara, no perquè la maris tu ni l'altre, sinó que es crea, a vegades passa en determinades relacions. Llavors és un poema de no amor i es diu Esoterisme fanàtic 2 i porta una cita d'Andreu Vidal que es diu: el meu sexe té la talla dels teus llavis. M'has fotut els dits ben endins fins a les còrnies. Palpar el revers de l'ull és molt plaent. Al costat insomne d'allà s'aixecava un fumarol, m'has dit. M'has calmat el nervi que s'havia acumulat a les temples. Tens una horta preciosa, llarguíssima, m'has dit. Has desfet el camí dels dits i has quedat untada de greix. Després d'això, no he volgut anar amb les altres. La talla del meu cor té la mida de la teva mà. I ja per anar acabant, un poema que és una mica de crit al no cardar ni l'ou, no? Al no fer res, que a vegades és això que sembla que costi tant, no?
Sembla que haguem de treballar per no fer res, perquè ho intentem fer i tens aquell sentiment de culpa horrorós, o almenys a mi a vegades em passa, tot i que em considero una persona bastant mandrosa, perquè si siguis mandrós no vol dir que no tinguis mala consciència o que pensis soc mandrós. No, o sigui, jo crec que hauríem de practicar una mandra sense neurosi. Saps? Estàs escarxofat o escarxofada al sofà o al llit, on sigui, no passa res. Una hora, dues, tres, sense tenir aquella cosa que va pujant per aquí, no? O que et penetra per alguna altra banda. En tot cas, aquest poema que es diu Les ocioses. Abisme i turbació en plena tarda torta, mentre esperem com si en una discoteca hi fes el pregó algun astre despullat. Tenir ganes de tornar a casa, però no remunta al parc més frondós que qualsevol pista de muntanya. L'olor amoníac ens entra fins a la tràquea i xarrupem el desencís de torres fumejant, xemeneies salades a l'horitzó. Passa una rata sense cua i ningú l'ha vist. Ha fet tant de vent que una antena ha caigut a terra, partint-nos la broma, aixafant-nos la salivera. Si fóssim algú de profit hauríem trobat el camí de tornada, però els rots de gas i taquicàrdies ens permeten derrapar. Si ens haguessin dit voleu, hauríem arrelat com una fageda només per fastiguejar. Ens agrada molt la mandra, lletosa, segada d'amor, que es belluga plena d'excuses, totes seves i de baixada. Faig el penúltim, i l'últim ja ho veurem, perquè jo vaig així de preparada i ho faig una mica en funció dels que em venen de gust de llegir, un que es diu Les siameses, que porta una cita de Maria Callís Cabrera, que es diu Com al centre del món del siamès egoista, i parla una mica de quan maleeixes una altra persona, però potser ets tu mateix que et maleeixes, però potser sí que és una altra, però potser quina ràbia hi ha per allà al mig i tots sentiments així molt xungos que no volem dir en veu alta perquè fan molta vergonya. I ningú els vol dir. Després de tant els dius, però amb el psicòleg i pagant. T'he de pensar, germana, t'he de pensar, allà, lluny dels pares, allà, lluny de les fonts de colors on tu hi saltaves dins i la càmera et filmava només a tu, i el teu costat opac, i el teu costat siamès, enganxada a tu. Jo et mirava, com si en realitat portéssim anys, molts anys entrevessades per històries diferents, però érem la mateixa bassa, la corba malintencionada de les paral·leles fundant Roma, l'esfondrament de la del sud mirant Sodoma, caient plorant, dient perdona. Avui he sumit la teva fama, moro així, a la conca de l'huracà dels ulls inflats de voler més, negada per visions i prevista de coixesa. Arrossega'm fins al llit, fins que ens separin. Arrossega'm fins al llit, tancaré els ulls, tancaré els ulls, tancaré els ulls. No puc suportar veure l'univers devorant els seus planetes. I ja l'últim poema, que és molt breu. Bueno, no cal que el busqui perquè ja són 3 versos. I es diu Paradís o Autòpsia, que cadascú s'ho agafi per enlí i apreti. 2 peixos. 2 peixos. 2 peixos espasa. 2 peixos espasa oberts en canal. 2 peixos. 2 peixos espasa oberts en canal, després 2 peixos espasa oberts en canal després d'haver-se estimat tota la nit. Gràcies.